Telefònica us ofereix aquest espai. Enfim, som una entitat que es dedica a ajudar les empreses del sector fusta i moble a Catalunya a ser més competitives. El centre es crea per una necessitat detectada per les associacions empresarials, per les empreses, de disposar d'un organisme que els hi faci un cop de mà en millorar la seva competitivitat via la investigació i el desenvolupament. Un cop al mes organitzem una sessió de difusió tecnològica presencial tant a la Sénia com a la Garriga, que és on tenia més concentració d'empreses del sector, on els hi portem noves tecnologies que els hi poden resultar d'interès per incorporar bé el seu producte, bé el seu procés. Intentem trobar mancances importants del sector i juntar unes quantes empreses de l'ordre de 6 o 8 per tal de tirar endavant projectes pilot. Volem convertir-nos en l'aliat, l'assessor tecnològic de referència de les empreses del sector fusta i moble a Catalunya. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.